Des de l'Associació Catalana de Municipis hem reclamat per la via oficial una reconsideració de l'acord entre el govern de l'Estat a través del Ministeri d'Hisenda i de la Federació Espanyola de Municipis i Províncies. Entenem que aquest acord és molt millorable i que, per tant, en el tràmit que inicia a partir d'ara aquesta proposta s'ha de millorar en base també a les peticions del municipalisme català. No podem permetre que hi hagi municipis en dues velocitats, que hi hagi ciutadania que en funció d'on visque pugui tindre fons per a la reactivació socioeconòmica o no tindre'ls i que, per tant, s'ha de tractar a tots els municipis en una base conjunta per tal de que la reactivació socioeconòmica sigui efectiva. Per l'altra banda, lamentem aquesta visió de que els ajuntaments hagin de fer de banc de l'Estat, però a la vegada també lamentem que els ajuntaments hagin de disposar de la totalitat dels romanents, dels estalvis de tants anys, a l'Estat, per tal que, en aquest cas, l'Estat els pugui anar tornant i poder-se acollir en aquest fons estatal dels 5.000 milions d'euros. Però que, en qualsevol cas, el fet de tornar tots els romanents, com si fos un crèdit a l'Estat, pot provocar grans tensions de tesoreria que farà que molts ajuntaments no puguin demanar-ho per tal de no complir la possibilitat d'incomplir el termini de pagament als proveïdors. Per tant, aquest és un acord molt millorable que des del municipalisme català reclamarem i reclamem poder que sigui un veritable element de solució als problemes d'hisendes dels ajuntaments per ficar-los a disposició de la ciutadania i no un problema més afegit als ajuntaments.